Doncs el primer que hem de dir és que estem molt satisfets per als resultats electorals. Volem agrair primer de tot a tothom que ha treballat avui, tant els que els ha tocat de forma professional per donar suport a unes eleccions, com a la gent que han estat en les meses electorals, que sabem que és una feina de dedicació d'un diumenge, però és una feina molt responsable. Per tant, a tota aquesta gent agrair-los, com igualment també volem agrair-ho a tothom que ha anat a votar un dia com avui, que per molta gent que és un toc d'atenció que rebem i que considerem el fet que hi hagi hagut aquesta abstenció, que a Mataró ha sigut un 2%, és a dir, hem perdut 2 punts. Prenem nota d'aquesta major abstenció, prenem nota d'aquesta participació, d'aquesta baixa participació, que vol dir alguna cosa i l'hem de saber interpretar. Ara bé, dit això, des de Convergència i Unió no podem fer res més que valorar els resultats en positiu, perquè hem sigut l'única força política de la ciutat de Mataró que ha guanyat en vots, en el sentit que hem pujat més de 1.200 vots en respecte de l'any 84, quan tota la resta de partits han baixat. El Partit Socialista ha perdut 3.100 vots, el Partit Popular n'ha perdut molt pocs, però n'ha perdut algun, Esquerra i Iniciativa han perdut entre 8 i 900 vots cada un, que amb el seu nombre de vots això és una consideració important. Per tant, vol dir que la ciutat, l'elector, ha castigat el tripartit. Suposo que és una tendència general i que a hores d'ara aquesta valoració pot ser general de tot Catalunya, però des del fet de Mataró això no havia passat mai i, per tant, crec que comença a ser la llavor del canvi del que podria significar un nou estil de fer política, i crec que farien bé de prendre en nota qui avui li toca governar la ciutat. Per dues coses. Primera, perquè molt probablement seria l'última vegada que ho fan, i segona, perquè també molt probablement el seu estil desincentiva la gent d'anar a les urnes. Per tant, des de Convergència i Unió aquesta valoració és la que faríem.